Des del canal digital seguim en la difusió del patrimoni del poble d'Alzira. Avui parlarem de la casa consistorial, és a dir, parlarem de l'Ajuntament. Un edifici que avui se dedica especialment a les tarees administratives i que se situa en l'antiga villa d'Alzira, en el que és l'entorn de la vila. Tenim que recordar que aquest edifici va ser construït al llarg del segle XVI i també finalitzar en el segle XVII. Recordar-li també a tots els ciutadans que vulguin visitar el nostre poble que aquest edifici va ser declarat Monument Històric Artístic en 17 de diciembre de 1930. Es tracta d'un edifici quadrangular cobert a tres aigües amb una teula àrabe i que està organitzat dins d'una galeria rectangular. Al voltant d'aquest edifici, com dic, s'estan ja disposades les diferents dependències de l'administració municipal. En la planta baixa, el que és el vestíbul, significa que queda dividida per un arc que separa el que són les dues instàncies, la part de la instància moderna i la part de la instància més antiga. Quan visites l'Ajuntament d'Alzira tens que visitar el Saló Noble. El Saló Noble és avui molt visitat per tots els ciutadans que visiten la població d'Alzira perquè veuen l'esplendor que tenia Alzira en aquests anys. Aquest edifici, com dia, era un antic palau dels marquesos de Santiago. Tot l'edifici és d'una arquitectura gòtica renacentista que, com dia, va començar en el segle XVI i se va acabar a començament del segle XIX, concretament en l'any 1603. S'afirma que és un edifici, com dic, que està catalogat pel conjunt del patrimoni històric-artístic de la Comunitat Valenciana. Edifici per a visitar i sobretot per a poder gaudir d'aquest Saló Noble que també en el retablo de Sant Silvestre podràs disfrutar d'una gran visita a una ciutat meravellosa.